Fa 6 mesos els ciutadans amb el seu vot van decidir que no volia que el PP continués. Els ciutadans van fer els seus deures, van votar partits perquè el PP no continués. Però hi ha hagut uns partits, sobretot un partit, que ha sigut el partit de Pablo Iglesias, que va decidir que com que ell no havia guanyat les eleccions, no ajudava a fer un govern d'esquerres. I com que Podemos i el PP sumaven majoria absoluta al Parlament espanyol, han bloquejat la situació i el senyor Pablo Iglesias li ha regalat 6 mesos més de govern al senyor Rajoy. I per això tenim que anar a votar, perquè amb el nostre vot que vam decidir que el PP no continués, no hem aconseguit obligar les forces polítiques del canvi a fer un acord de govern per escollir un president nou. I així ho vam veure quan en Pedro Sánchez es va presentar, va agafar la responsabilitat de fer un govern alternatiu a Mariano Rajoy i el senyor Pablo Iglesias va votar que no, igual que el senyor Mariano Rajoy. I ara els ciutadans amb el seu vot han de decidir qui és el president. Han de decidir si continua Mariano Rajoy o si Pedro Sánchez és president. I per això necessitem força, per això necessitem que els ciutadans amb el seu vot, que han canviat moltes coses, canvien també una manera de fer política, que és aquesta vella manera de fer política que els interessos de partit són més importants que els interessos dels ciutadans. Els ciutadans d'Espanya i de Catalunya necessiten un president del govern diferent de Mariano Rajoy. Necessiten un president del govern que estigui disposat a fer la reforma de la Constitució, que estigui disposat a fer la reforma de les lleis laborals que estan precaritzant el treball, que necessiten un president del govern que torni a donar les polítiques socials per a la gent que ho està passant molt malament, perquè hi ha més de 2 milions de persones que no tenen cap prestació social ni cap ajuda econòmica, que ho estan passant molt malament. I mentre el senyor Rajoy instal·lat a Moncloa, i mentre el senyor Pablo Iglesias fent campanyes electorals a veure quina vegada aconsegueix el seu resultat, i mentre els ciutadans patint. Per això jo crec que en aquestes eleccions l'important és que el ciutadà voti en consciència, voti clarament, perquè el que va demanar fa 6 mesos que és que hi hagués un canvi a la Moncloa, que Mariano Rajoy no continués de president del govern, es pugui fer. I per això necessitem que Pedro Sánchez tingui més força. Per això necessitem que els socialistes tinguem més força. Per això us encoratjo a treballar i a aconseguir que el dia 26 de juny les coses canvien a Espanya i a Catalunya.